Molins de Rei ha celebrat una trobada de bestiari infantil organitzada pels dimonis de Molins de Rei. 10 colles i 27 bèsties diferents han compartit el pati de Palau i una cercavila que ha servit per mostrar aquesta vessant de la cultura popular. Una de les trobades d'aquestes característiques més gran que s'han fet mai. I nosaltres ens vam plantejar, ja que érem dracs infantils, poder-los tenir per fer sortides d'intercanvis amb els dracs i també per ensenyar el foc aquí a Molins de Rei. I d'aquesta manera va sortir la idea de convidar diferents colles d'arreu perquè vinguessin a participar en aquesta trobada aquí a Molins de Rei. Participi en trobades infantils perquè la canalla aprenda lo que es la cultura popular, està molt bé. No sé, bueno, mai s'ha fet una trobada amb tantes colles. I bueno, que vingui tantes colles, doncs em fa molta il·lusió. Les colles s'han reunit a les 4 per fer un petit berenar i fer la plantada de bèsties. A les 6 s'ha donat un petit obsequi als participants amb la presència de les autoritats, que són qui han fet l'encesa dels dracs molinencs per començar la cercavila. Han estat el foc, el llum i el tro els que han encapçalat la cercavila fins a la plaça del Mercat. Tots els grups han fet la seva encesa de lluïment en les cruïlles i n'han fet una al final al mercat. Les colles participants han estat el drac infantil de Terrassa, el drac Jussà d'Horta, la cabra petita de Reus, les víbries i dragolins de Botafocs, els dragonets de Foc i Forca de Sabadell, la coqueta de Castellbisbal, els bous i ramat d'ovelles de Canovelles, l'ombra, espurma i fum de Masquefa, el mussolet de Gavà i el drac fogonet de la Cabrònica de Nord.